Les patinadores del CPA Olot van arribar a l'Ajuntament de la ciutat directament de l'aeroport de Barcelona, on ja les esperaven les primeres abraçades. A dins, com és habitual en aquestes ocasions, el saló de sessions estava ple a vessar i les patinadores van rebre el reconeixement del públic assistent una per una. Quan hem arribat aquí hem vist els pares i doncs ens hem deixat anar. Ja ha sigut com la alliberació, acabar-t'ho de creure. Tot i que, com ha comentat l'Òscar, hem tingut molt seguiment via mòbils, whatsapps, ens van passar les imatges de l'espai, ho van veure, com estaven amb la pantalla gegant, ens van cantar cançons, ens van passar fotos i vam sortir ja amb molta motivació perquè sabíem que ens arribava la força, no? Vull dir, sabíem que ens estaven apoyant i com que tenim una afició que és esplèndida, doncs nosaltres doncs, els hi creiem moltíssim. Comencen els parlaments i és aquí quan es desencadenen les emocions a flor de pell de cada una d'elles. Sis patinadores deixen el grup: Helena Corredera, Marina Masdeu, Estela Obert, Sara Meia, Paula Pons i Anna Fàbrega. I no poden evitar sentir-se part d'un moment molt especial. Moments de tristesa, moments d'alegria màxima, perquè pensar que és l'últim és dur, però és que amb tot aquest equip que hem format és espectacular, és superdivertit i ens ho passem superbé i és que gaudim del patinatge més enllà d'un simple esport. Fem unes amistats i una unió amb tot l'equip que és espectacular. L'entrenadora Esther Fàbrega i la capitana Anna Quindana recorden els moments viscuts amb elles i amb tot l'equip, fent evident que el club segueix unit en l'esforç per aconseguir portar el nom d'Olot arreu del món. Un cop acabada la recepció, toca signar el llibre d'honor de la ciutat, una firma que es repeteix en nombroses pàgines. I tot sense deixar de lluir el treball del seu esforç penjat al coll, el 9è or mundial de grups de show de patinatge artístic.